us presentem el gran treball que han realitzat els alumnes de primer d'ESO a l'àmbit sociolingüístic. Un gran projecte liderat per les professores Argentina i Carla. Les etapes de la història que podeu veure a continuació són una petita mostra d'allò que ens va precedir el món que coneguem avui en dia. Este espectacular treball no l'oblidarà el nostre alumnat. A més, han pogut disfrutar amb la seua visita totes les etapes del nostre centre. Des de fa milers d'anys, l'home ha lluitat per sobreviure. Fruit d'aquesta necessitat el va fer aconseguir del seu entorn eines i diversos mitjos de cobertura, de llaurança i de caça. Comencem el recorregut en un campament del Paleolític. Recreació d'exterior amb escena de pesca i monuments. Els materials que s'han emprat són plastilina, soró, fusta, pintura, paper i pedres. Continuem amb un poblat neolític. Recreació d'una casa. Cabana, el forn, cultiu en camperol. Eines i joies. Materials emprats, plastilina, soró, fusta, pintura, paper i pedres. Edat dels metalls. Mostres de minerals de ferro, or i cures. Maní i joies. Materials emprats, pedres, plàstic, cartó, goma eva, alumini, fil, orina i pintura. Mesopotàmia. Recreació de ciutat amb zigurat i palau. Escriptura cuneïforme i plat de ceràmica. Materials emprats, massa, fusta, cartó, pintura, paper i cartolina. Egipte. Recreació de piràmide, llibre amb escriptura jeroglífica, esfinx, tro dels faraó, corona de l'alt i el baix Egipte i fuet cerimonial. Materials emprats, cartó, pintura en esprai, goma eva, corda, arena, soró, silicona i plastilina. Pobles preromans. Recreació d'escriptura ibèrica. Figureta de guerrer, arma, casc, gerra i monedes. Materials emprats, plastilina, fusta, cartó, pintura, paper i cartolina. Grècia. Recreació de temple grec. Rèpliques en miniatura de ceràmica grega. Massa dels Jocs Olímpics. Materials emprats, plastilina, paper, pintura i alumini. Roma. Joies, monedes i temple. Materials emprats, fils, corda, perles, pedra, pintura, goma eva, cartó, alumini, tapes i fusta. Esperem que vos hagi agradat. I vos esperem amb moltes sorpreses al pròxim curs. Col·legi Nostra Senyora de Fàtima. La teua escola. La que et mereixes.